Les Balears són una de les comunitats amb manco contagis per Covid-19. Tan sols el 2,4% dels illencs han passat a dia d'avui la malaltia, segons les dades preliminars de l'estudi de seroprevalença realitzat pel govern central. Això vol dir fins a unes 30.000 persones, una xifra molt superior als prop de 2.000 casos confirmats aquí amb els PCRs. La diferència s'explica, segons els experts, per mort dels pacients lleus i els asimptomàtics. Si tenim els casos que tenim 2.000, amb possibles que vàrem ja comunicar, aproximadament uns 9.000 o 10.000, aproximadament a aquestes altures, ens plantem en uns 12.000. Si li afegim els asimptomàtics, és a dir, persones que no hem pogut detectar de cap manera, que podrien ser una quarta part, podrien estar parlant de 3 o 4.000, és a dir, clarament en aquest moment podríem estar dintre de la part baixa d'aquesta forqueta d'uns 17.000 o 18.000 persones fins a unes 38 o 39.000 persones. De fet, dos de cada tres enquestats no ha presentat símptomes. En qualsevol cas, les illes són per davall de la mitjana estatal, que se situa al 5%, és a dir, 2,3 milions de ciutadans infectats, i molt lluny d'altres comunitats com Madrid o Castella-La Manxa, on més del 10% de la població presenta anticossos. Amb aquestes xifres som encara en fora d'assolir la immunitat col·lectiva i, per tant, recorden, ni ells ni nosaltres tenim garantida la protecció. Mucha prudencia, andar con mucho cuidado, una desescalada progresiva en las zonas donde se establezcan la situación adecuada para poder hacerlo y tener sobre todo una vigilancia extrema sobre la detección de nuevos casos que puedan implicar riesgo de nuevos rebrotes. En aquests moments el focus fort de la malaltia és a Catalunya. De les 217 morts que hi ha hagut aquest darrer dia, 131 han estat allà. També és on hi ha hagut més nous contagis, 195, molt per damunt de la comunitat que ve darrere, Madrid, on sumen 19 morts i 88 positius més que ahir.